El 2015, la diferència entre la tercera ciutat de Catalunya en població, Badalona, i la quarta, Terrassa, era mínima, 440 habitants. Semblava qüestió de temps que una passés a l'altra en aquest rànquing, i més tenint en compte la tendència dels últims anys en què Terrassa creixia i Badalona vivia un estancament demogràfic. Les dades actualitzades de l'Institut Nacional d'Estadística deixen aquest frec a frec si fa no fa com estava, i fins i tot amb un lleuger increment de l'avantatge per Badalona. Entre 2015 i 2016 les dues poblacions han perdut un nombre gairebé imperceptible d'habitants en unes ciutats de més de 200.000 persones, Terrassa 93 i Badalona 20. Això significa que la diferència de 440 habitants ara és de 513. El creixement demogràfic que ha experimentat Terrassa fins a situar-se com a quarta ciutat de Catalunya ha estat espectacular en els últims 20 anys. El 1998 tenia 165.654 habitants i estava a més de 40.000 habitants de Badalona. Això sí, tot i tenir una població semblant, Terrassa compta amb una superfície de 70 quilòmetres quadrats, tres vegades més gran que Badalona. 25 de gener, primer dia de cobrament de les pensions del 2017. A més, és la primera paga que està per sota de l'IPC. De fet, segons l'Institut Nacional d'Estadística, en els darrers 8 anys els pensionistes han perdut un 8% de poder adquisitiu i més d'un 60% reben una aportació que està per sota del salari mínim. Per tots aquests motius, els iaioflautes han convocat una concentració aquest dimecres al matí i han llegit un manifest davant de les itats bancàries del Raval de Montserrat. Reclamen un futur digne després de tota una vida de treball. Una de les coses que reivindiquem és que els pactes de Toledo siguin endavant. Una altra cosa que reivindiquem és que el salari mínim interprofessional pugi a un nivell més digne, val damunt dels 1.000 euros. D'aquesta manera, amb el salari mínim i els seus impostos, això serà capaç de revifar una miqueta aquesta caixa de pensions que ens han anat buidant. Aseguren que les mesures del Partit Popular pretenen forçar la població a contractar plans de pensions privats que només beneficien a la banca i que poques persones poden pagar. Demanen canvis urgents promesos en els programes electorals pactats amb tots els agents socials i un nou sistema sistema de finançament que contempli les pensions dins dels pressupostos generals de l'Estat com una despesa més, sense eliminar les quotes del treball. També volen tornar al model de revalorització automàtica de les pensions en relació a l'IPC per assegurar el manteniment del poder adquisitiu d'aquestes persones i millorar la quantia d'aquestes pagues fins a arribar com a mínim als 1.000 euros mensuals. Sindicats, partits polítics, membres de la PAH i de la la marea pensionista a Terrassa, entitat recentment constituïda a la nostra ciutat, entre altres, han participat en aquesta concentració. Mantenir el pacte de Toledo que des dels anys 80 ha donat bons resultats en el cobrament de les pensions, introduir reformes per fer sostenible el sistema i augmentar les pensions són altres claus perquè el sistema funcioni correctament. Comissions obreres organitza una sèrie d'assemblees obertes per tot el territori aquest dimarts a Terrassa dins d'una campanya que reivindica unes pensions dignes per tothom. El sindicat assegura que les pensions del futur estan garantides, si més no, a través dels pressupostos de l'Estat, però que cal lluitar per augmentar-les i dignificar-les. Per això reclamen tornar a la revalorització automàtica amb l'IPC una pensió mínima de 1.000 euros i que es contemplin en els pressupostos generals de l'Estat sense eliminar les quotes de treball aquests actes per donar a conèixer, primer quines són les propostes, segon que el sistema és totalment viable i tercer que s'han de ens hem de preparar perquè la legislatura anirà d'això, de de defensar eh uh, un tema tan important com són les pensions, important per els actuals pensionistes però vital per a les persones que arriben en aquest sistema. I les propostes van en la línia d'incrementar els ingressos, com no pot ser d'una altra, eh, altra manera, i revocar certes decisions com les últimes d'2013, 2013, que van ser modificacions unilaterals del Partit Popular, que han arribat fins al punt de no incrementar les pensions eh, sobre l'IPC. El sistema és totalment viable. El que s'ha de tindre és la voluntat i la valentia i, i, i la, i la voluntat política de de fer, de fer funcionar un pacte, un pacte d'estat com es són els pactes de, de Toledo. Eh? Aprofitar els residus que una altra empresa genera per poder treure'n un rendiment i promoure nous models de negoci. Aquest és el principi que regeix la simbiosi industrial, una eina clau a la transició cap a un sistema d'economia circular. Per aprofundir en aquest sistema, la cambra ha acollit aquest dimecres una jornada de divulgació orientada a afavorir la cooperació empresarial i assolir una millor eficiència energètica i optimització de recursos. La iniciativa s'enmarca en un conveni entre la Generalitat i les cambres de comerç per promoure la simbiosi industrial entre les empreses dels polígons d'activitat econòmica al territori. A la cambra de comerç de Terrassa considerem molt important el fet de compartir amb entitats i empreses locals aquests casos i exemples per motivar aquesta pràctica. Al fons no pot ser més noble. La pretensió és que el creixement industrial sigui un creixement intelligent, sostenible i integrador. La jornada ha comptat amb diferents ponències divulgatives i d'anàlisi sobre la gestió dels recursos i la seva utilització, així com taules de debat sobre les oportunitats que planteja la simbiosi industrial i la presentació d'experiències empresarials d'èxit. La sala d'actes del Centre de Documentació i Museu Tèxtil del carrer de Salmerona ha acollit aquest dimarts a la tarda la segona taula rodona sobre el fracàs escolar. Sota el títol de Descobreix com per innovar és necessari acceptar el fracàs, aquesta edició està centrada en la necessitat d'assumir el fracàs com una forma d'aprenentatge i de superació, també com una part del procés per assolir l'èxit en l'àmbit de la investigació, la innovació i el desenvolupament. La ponència Marc la dut a terme Tània Brenlla, directora de la sala Villarroel Grup Focus, mentre que la taula rodona ha estat formada per Glòria Serrano, directora de Relacions Institucionals de la i representants de la Universitat Politècnica de Catalunya. La taula ha estat moderada per Santi Rius, mentre que el tinent d'alcalde de l'Àrea de Cultura, Innovació i Projecció Ciutat de l'Ajuntament de Terrassa, Amadeu Aguado, ha fet la cluenda de l'acte. Un tram del carrer del doctor Salvà entre Faradà i Galvani s'ha tallat per obres aquest dimecres al matí. L'afectació ha començat a un quart de deu i la via s'ha obert al trànsit a partir de les dues del migdia. En aquesta franja s'ha permès l'accés als aparcaments i s'ha ofert com a itinerari alternatiu de pas als carrers Faraday, Doctor Ullés i Alexandre Vell. Els treballs de reparació del clavegaram han obligat a modificar la circulació en aquesta via del barri de Canaurell, les obres tornaran a provocar talls a les mateixes condicions el proper divendres dia 27. El Terrassa Futbol Club ha incorporat dos nous jugadors en les últimes hores que vindran a reforçar la davantera garenca. El primer d'ells, que ja era una prioritat per la direcció esportiva del club, és Pol Ballesteros. Aquest davanter de 20 anys i nascut a Vilassar de Mar ha fitxat procedent del Mas Nou, equip amb qui ha baixat a la primera catalana. La temporada passada, a tercera divisió, va signar 4 gols i 7 assistències amb l'equip del Maresme. Amb anterioritat va jugar a la unificació Betvitxa, el Mataró i el Vilassar de Mar, on es va formar com a futbolista. L'altra incorporació és una sessió. Es tracta del davanter Eder González, també de 20 anys. Ve cedit pel Mallorca, tot i que aquesta temporada estava actuant a les files del Cornellà de la segona divisió B amb qui va arribar un acord de sessió. La falta de minuts a la Lliga amb el conjunt del Baix Llobregat, però ha precipitat la seva arribada al Terrassa. Eder, nascut a la localitat mallorquina de Vall de Mossa, va fitxar pel filial del Mallorca la temporada 2011-2012, per passar després al San Francisco i finalment al Cornellà. El Mallorca i el Terrassa han arribat a un acord de sessió fins a final de temporada. Amb la incorporació d'aquests dos davanters, el Terrassa cobreix les 22 fitxes i no s'espera, a priori, cap moviment més en aquest mercat d'hivern que es tancarà el proper 31 de gener. La Geco Esports ja està classificada per la fase d'ascens a la Copa Catalunya Femenina. La victòria de dissabte a la pista del Tarragona per 41 a 65 deixa a les de Rafa Gutiérrez en una còmoda quarta posició al seu grup quan només queden tres jornades per acabar la primera fase. La gran protagonista del partit va ser la nord-americana de la JET, Catherine Redmond, que va sumar 40 de valoració, aportant 24 punts, 11 rebots i 3 taps. El poder d'intimidació de la pivot va descentrar en tot moment a les tarragonines, que al descans ja perdien per 18 punts. A la represa, les diferències encara van augmentar més, fins que la Jet es va mostrar molt regular en atac. A la notació de Redmond s'han de sumar els punts en el perímetre d'Helena Silva i Txell Arús, que van anotar 27 entre totes dues jugadores. Les Egarenques tornen a jugar fora i dissabte visitaran el CS. Precisament el conjunt barceloní va ser l'última víctima del club Natació Terrassa en perdre diumenge al pavelló del Pla del Bonaire per 58 a 50. Les de Vicente Gómez són cinquenes a una sola victòria de la JET i un sol triomf d'assegurar-se la seva presència a la fase d'ascens, ja que avantatja el sisè l'Igualada amb dues victòries. Tot i el bon moment de forma que viuen, van necessitar d'una pròrroga per guanyar. El partit va ser molt equilibrat amb alternatives per a un i altre equip al llarg dels quatre quarts. Octàvia Cram, ben secundada per Maria Olmo i Marta Feliu, va ser de nou la referència en atac del Club Natació Terrassa. Va ser en els 5 minuts extra quan el conjunt de Gómez va mostrar ser més fort físic i mentalment davant d'un CC sense capacitat de reacció. El Club Natació Terrassa visitarà dissabte el segon classificat, el Cerdanyola. La Fundació Mina i Mina d'Aigües de Terrassa han renovat el conveni de suport a les escoles esportives d'hoquei de la ciutat. La quantitat que s'aportarà serà de 10.500 euros. La col·laboració amb els clubs va començar el 2011 i s'ha anat renovant durant els últims set anys. En aquesta ocasió, el Club Egara, el Terrassa i l'Atlètic s'hi afegeix en línia 22. L'acte de signatura s'ha celebrat aquest dimarts al migdia a les instal·lacions de Mina. En aquesta trobada, totes les parts han valorat les accions educatives realitzades, la divulgació que se n'ha fet, així com el suminis subministrament de material de suport a la formació. Les Terrasses han debutat en victòria a la Lliga Nacional de Futbol Americà. Les agarenques, que van descansar la primera jornada, van derrotar diumenge a les Badalona Drax per 14 a 0. El partit, que inicialment s'havia de disputar a Badalona, s'ha acabat jugant al municipal de Can Boada. El partit va ser molt igualat i les Reds, que aspiren aquesta temporada al títol, van haver de lluitar fins al final per doblegar la resistència de les badalonines. Després d'un primer quart sense que es mogués el marcador, el conjunt de William de la Cueva va aconseguir la seva primera anotació abans del descans, mitjançant un tots transformat per Natalia Sánchez. Les agarenques, però, no van sentenciar fins al darrer període, quan de nou Sánchez va anotar a pocs minuts per al final a la propera jornada, el 5 de febrer. Les Reds rebran les Barberà Rookies, les actuals campiones i líders de la Lliga, després d'aquests dos primers partits disputats. El Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica estrena una de les mostres més esperades i alhora celebrades a Europa, Leonardo da Vinci, el geni i els invents. L'exposició consta de 40 màquines i engins construïts a partir dels manuscrits, esquemes i dibuixos que va deixar Leonardo da Vinci. Alguns artesans han reproduït de forma fidedigna i amb els materials propis de l'època algunes idees creades sobretot per intentar fer la vida més fàcil a les persones. Si sí, Leonardo és més conegut Uh, per les seves invents, els seus avenços tècnics, les seves propostes científiques, que en aquestes maquetes uh, fetes algunes a escala real doncs després podreu veure, no oblidem tampoc el seu, la seva vessant de poeta, d'escriptor, de filòsof, d'arquitecte, de pintor, d'escultor. Creo que però aquí el lugar ideal per a aquesta exposició de Leonardo da Vinci perquè Aquí chi se la mecànica, l'enginyeria del, del, grande, del grande genio. Leonardo da Vinci ha hecho de todo, no? El fet de tenir aquesta exposició a la ciutat també ens fa reflexionar, ens fa donar voltes sobre cap a on anem i a on podem anar a través de l'enginy. La mostra s'estructura en sis àmbits dedicats a les màquines interactives, a l'aprofitament de l'aigua en la navegació i els sistemes ideats pel salvament de persones. Un apartat dedicat a l'aire amb els sistemes de les semblants a les aus, la terra amb l'enginyeria civil, el foc amb els aparells de guerra i l'art amb les reproduccions dels quadres més coneguts de l'artista. L'exposició també presenta nou hologrames amb les màquines en moviment i un interactiu en 3D. El museu organitza activitats escolars i familiars a l'entorn de la mostra, com en l'acte d'inauguració que hi ha participat amb una performance alumnes de l'Escola d'Art i Disseny. Sovint posat d'exemple com l'arquetip de l'home del Renaixement, a Da Vinci se'l considera un geni universal, un filòsof humanista de curiositat inventiva i inventiva infinites. També és considerat un dels grans pintors de l'època, tot i que només dues obres seves, La Joconda i L'últim sopar, són les més conegudes i populars. A la mostra es poden veure les idees avançades al seu temps amb engins com l'helicòpter, el carro de combat, el submarí o l'automòbil. L'exposició itinerant arriba a Terrassa per primera vegada a Catalunya i a Espanya, després d'estar a Roma des del 2009 i passar per Viena, Istanbul, Berlín, Abu Dhabi i Dubai. Fins al 2 de febrer es pot visitar el vestíbul del Teatre Alegria de Terrassa, l'exposició Al Teatre Independent a Terrassa, el Globus abans i després. La mostra està organitzada per l'Institut del Teatre i el Centre de Documentació i Museu de les Arts Escèniques. L'origen del Centre del Vallès de l'Institut del Teatre, el Globus, va ser una companyia de la que van sorgir professors i que donava oportunitat als alumnes. Així va ser fins que el 1986 es convertiria en el Centre Dramàtic del Vallès, predecessor de l'actual Centre d'Arts Escèniques de Terrassa. De fet, la companyia, el Globus, i els seus precedents, els grups 6x7 i Xung, són una de les realitats més significatives de teatre independent que, després d'aparèixer a Barcelona als anys 60, es va escampar per les diferents comarques. L'exposició recull aquesta trajectòria durant gairebé tres dècades, entre els anys 1964 i 1992, amb tots els espectacles estrenats a través de fotografies i de la seva línia gràfica, amb breus textos dels principals responsables. El Globus va ser una companyia que treia públic més enllà de l'àmbit local i que convertia cada estrena en una peregrinació obligada a Terrassa per als aficionats al teatre.